L'alcalde de Portbou, Gael Rodríguez, ha anunciat amb satisfacció que el nou dispensari per al municipi ha estat inclòs a les inversions dels pressupostos de la Generalitat per l'any 2024. En una entrevista a l'hora de l'alcalde d'Emportà Televisió, Rodríguez ha destacat la col·laboració amb el Partit dels Socialistes de Catalunya i el suport del seu líder, Salvador Illa, per aconseguir aquesta inversió tan necessària per al municipi. S'ha produït, com tots sabem, en aquestes darreres setmanes, una negociació per l'aprovació del pressupost de la Generalitat de l'any 2024 i doncs en aquesta negociació del pressupost el Partit dels Socialistes de Catalunya, el grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, doncs ha aconseguit que una de les 72 inversions al territori, a tot Catalunya, una d'aquestes 72 inversions sigui el nou dispensari de Portbou. Actualment, el dispensari es troba ubicat a l'edifici de l'Ajuntament i en els darrers mesos s'han realitzat inversions per solucionar problemes de salubritat. La inclusió del nou dispensari en els pressupostos de la Generalitat és fruit del treball i la dedicació tant de l'Ajuntament com també del grup parlamentari, segons ha destacat Rodríguez. Penso que hem d'estar contents perquè, ostres, és una cosa que ja feia falta, que de fet l'Ajuntament, vull dir, el dispensari es troba en l'edifici de l'Ajuntament. El propi Ajuntament, amb els nostres diners, ja hem hagut de fer en aquests darrers mesos inversions allà que no estaven previstes per poder subsanar problemes de salubritat. Una notícia que significa un pas important per la millora dels serveis sanitaris de Portbou.